Demà, dia 14, tornem als carrers, per la llibertat d'en Fèlix, veí de Barcelona empresonat pel seu compromís antifeixista. No oblidam, sabem el que és i ha estat el feixisme, als carrers i a les seves institucions. Avui, 13 de febrer, l'Esquerra Independentista, la Coordinadora Llibertària de Mallorca i la campanya Som Força han presentat en roda de premsa la convocatòria de la manifestació antifeixista que demà, 14 de febrer, partirà de la Porta Pintada de Palma. La mobilització s'ha plantejat en resposta a l'empresonament de Fèlix, jove antifeixista detingut durant la darrera operació dels Mossos d'Esquadra, que deixà 5 detinguts més i escorcollà durant hores el centre social ocupat Can Vies. Blanca Dolores, portaveu d'Alerta Solidària, ens destaca l'esperit unitari de la convocatòria. Bé, és que davant la gravetat d'aquests fets, com l'empresonament d'un company antifeixista com en Fèlix, i amb l'auge que està prenent el feixisme també arreu dels països catalans, també en quant a el que està fent a Mallorca, a nivell institucional i a nivell de carrer, han trobat que era necessària una resposta unitària tant de la Coordinadora Llibertària de Mallorca com de l'Esquerra Independentista per sortir al carrer i demostrar que l'anticapitalisme de Mallorca està més fort que mai i que a pesar dels seus empresonaments nosaltres serem aquí per respondre amb més força que mai.